Ai, sí, això anem a dir. Com a presidenta de l'associació i en nom de tota la Junta, benvinguts. Benvinguts i un benvinguts molt especial, perquè aquesta és la primera representació que fem aquí després de tota aquesta temporada de pandèmia, de confinament, de restriccions, etc. Per tant, ens fa una certa il·lusió, no? Bueno, una temporada de restriccions i de confinaments, però on la soci no ha quedat tancada i, bueno, confinada sí, clar, però hem oferit moltes activitats online, no? Ens hem passat a l'online. I s'han fet moltes coses, el reforç psicològic, o sigui, no hem quedat aturats durant la pandèmia. S'ha treballat molt. Ara us explicaré més coses que s'han fet durant la pandèmia, que no les heu vist. Durant la pandèmia, el senyor Joan Maria Solà ha escrit el llibre d'història de la soci, a un encàrrec que se li havia fet amb motiu que el 2021 és el 90è aniversari de la nostra associació. Ha escrit aquesta història, l'hem publicat, en aquests moments està a la impremta, i la rebreu tots els associats per correu en el vostre domicili com regal de Nadal de l'associació. A la història hem afegit al final una sèrie de fotografies actuals on es veuen reflectides totes les activitats que fa l'associació. Per tant, tots sortim més o menys amb una foto o amb una altra. Això fa una certa gràcia, perquè tots hem format part de la història. A més d'això, tenim l'Àngel Sallés, que ha escrit 2 de les 3 obretes de microteatre que representem avui, durant el confinament. La tercera l'ha escrit una nova incorporació que tenim, que és el Fidel Rodríguez, persona entranyable i que ens ha cedit molt gentilment el seu text. Hem format la trilogia i veureu que són situacions quotidianes que hem viscut tots de manera semblant a la que aquí plantegem durant l'època aquesta de confinament. Heu trobat aquí en la cadira un llibre que ens ha fet molta il·lusió obsequiar-lo avui. Això és un llibre, un recull de relats que es va fer un concurs fa uns anys aquí a l'associació i els teníem i m'ha fet molta gràcia perquè en aquest llibre una de les persones que va quedar finalista guanyadora i que està publicat en el llibre, el seu relat, és l'Àngel Sallés. Llavors, mira, com avui l'obra també era d'ella, li fem aquest petit homenatge regalant el llibre. Com ja sabeu, la destinació dels donatius d'avui va a ICI Caixa, l'equip on està el doctor Clotet, que molt amablement també ens va cedir una entrevista online quan estàvem confinats i va poder sortir en la revista aquella durant l'època que estàvem tots a casa. La revista tampoc es va tocar. Hola Victòria, vull agrair-te molt sincerament a tu i a totes les persones que treballeu a la Caixa, que ens esteu ajudant d'aquesta manera amb l'obra de teatre de l'amor en el temps de la Covid, perquè aquest tipus d'ajut són els que sumen amb molts d'altres i ens permeten avançar molt més de pressa en la nostra lluita contra aquesta malaltia. Actes com aquests, a part de sensibilitzar, permeten recollir unes aportacions que són molt importants. Tots els ajuts representen un petit pas endavant en la lluita contra aquesta malaltia i ens fan molta falta. Per tant, de nou, moltes gràcies per aquesta obra de teatre que heu fet amb la finalitat d'ajudar-nos a nosaltres. Molt bé, doncs fins aquí el que jo us havia d'explicar. Només queda dir visca la soci, visca el teatre i visca la teatral.
tarda. Sí, però una miqueta més tard, perquè és que estic esperant una amiga, sap? No pateixi, pot esperar tota l'estona que vulgui, si mentrestant vol li porto qualsevol cosa que li vingui de gust. Va, doncs miri, si porti'm un cafè, sisplau. Doncs precisament som especialistes en cafès. Tenim de les dues varietats més importants, l'aràbica i la robusta. De l'aràbica li puc oferir de Brasil, de Colòmbia i de la Índia. I de la robusta, que els seus grans són més grossos i amacs i robustos, li puc oferir de la Indonèsia, de Vietnam i d'Uganda. Li puc oferir un cafè fred, un cafè gelat, un cafè negre, un cafè turc, un cafè bombó, un cafè crema, espresso, cappuccino, vienès, irlandès... No s'ofegui, no. Miri, sap què? Porti'm un descafeïnat. D'allà on vostè vulgui, Que és que avui no estic per subtilesa, sap? Ara mateix. Ai, Sandra, guapa! Però que estàs, mare meva? Paula, carinyo. Ets un sol d'amiga. Però escolta, no cal que m'afalaguis d'aquesta manera. Que a casa tinc un mirall. I el molt bandido només fa que ensenyar-me els quilets que he posat de més aquest any. Ara, escolta, digue'm, què passa? Perquè quan parlàvem per telèfon m'ha semblat, no sé, que estaves una mica amoïnada, no? Ai, sí, noia, mira, sort que et tinc a tu, És que no saps que bé que em va quedar amb tu i parlar. Però et vaig dir ahir a la tarda, Ai, ja ho sé, carinyo, ja ho sé. Però els divendres a la tarda el meu fill petit juga a bàsquet. Cada setmana en una escola diferent de Barcelona. Així que ja et pots imaginar que em passo les tardes dels divendres amunt i avall amb el cotxe. Impossible quedar en divendres, impossible. Què passa, que el teu marit no et pot substituir per un vespre? Oh, és que ell també aprofita les tardes dels divendres. Ell se'n va jugar a golf. I creu-me que per res del món voldria destorbar-lo. No, ell ja no ve a casa ni per dinar. Surt de la fàbrica i se'n va a dinar allà al club, ja amb els seus amigotes. Juguen al golf i després encara s'enganxen a fer la partida de cartes. Total, que no arriba a casa fins les 10 o les 11 de la nit. Renot, quines partides més llargues, no? Ai, sí, el millor capvespre de la setmana, noia. Mare de Déu, quin descans. Ai, noia, Bona mira. tarda, senyora. Vostè voldria prendre alguna cosa? Doncs no sé què prendria, un cafè? Precisament som especialistes en cafè. Tenim de les dues especialitats més importants, l'aràbica i la robusta. De l'aràbica li puc oferir de Brasil, de Colòmbia i de Vietnam. I de la robusta, que els seus grans són més forts i més amats, li puc oferir d'Indonèsia, de la Índia i d'Uganda. També li puc oferir un cafè negre, un cafè gelat, un cafè turc, un cafè crema, un cafè bombó, espresso, macchiato, cappuccino, irlandès... No s'amoïni. Miri, porti'm el mateix que la meva amiga. Moltes gràcies, jove. Ai, rotllo. Ai, però escolta'm, jo deia que tu almenys tens marit, encara que de vegades el vulguis ben lluny, però mira, jo... Que hem vingut a parlar del Filippo, perquè es deia així, no? I a veure, què us ha passat? Si fa 2 setmanes vivies als núvols, enamoradíssima. Què dimonis us ha passat? Si era l'amor de la teva vida. Ai, escolta, per cert, és veritat que us vau conèixer per internet? Ai, sí, et costarà de creure, oi, tractant-se de mi? Però és que, noia, ja saps que porto 9 anys divorciada, 9 anys sense un caramelet, vaja, sense una trista aventura d'una nit. Noia, si ho expliques així... Ai, mira, saps què? Una amiga del gimnàs em va parlar d'una aplicació d'aquestes de mòbil, saps? Que era per gent, no sé, culta, d'un cert nivell, no sé com dir-te. I t'hi vas apuntar? Així, directament, i tu sola? Sense dir-me res a mi? Dolenta, que ets una dolenta. No veus que jo les haig de saber, aquestes coses? No veus lo bé que ens ho hauríem passat ara aquí totes dues fent la tria dels homes? Oh, vinga, va, explica. Ai, mira, doncs és que resulta molt fàcil apuntar-se, saps? I de seguida et comencen a escriure homes i tu vas passant fotos i vas destriant el que diuen. Ai, escolta, i tu com et vas apuntar? Quin és el teu perfil? Com et vas descriure, tu? Ai, vinga, explica quins nervis. Mira, t'explico primer com s'ha de fer. Tu t'has de posar un pseudònim. Una cosa, no sé, que sigui graciosa, no? Ara, no se t'acudeixi posar-te papalloneta. Oh, papalloneta! I molt menys desesperada. Ai, m'hauria posat papalloneta. Però diuen que has de posar les dades personals i una foto. Bueno, vaja, jo no ho sé, però això és el que diuen, oi? Aquí té el seu cafè. Primer poses una foto on se't vegi
molt atractiva, saps aquelles fotos que totes tenim? I després una altra que se't vegi de lluny, no cal que siguis tu, però que estiguis fent alguna cosa especial, que estiguis navegant, nedant, anant amb moto, i després al perfil doncs poses que t'agrada tot això, que si nedar, esquiar, anar amb moto, al teatre, a la Vaja, cuina... que et poses, si ho he entès bé, com la dona 10, no? Sí. I de pega en poses alguna? Per exemple, fills, una hipoteca, un ex que encara no sap volar ell solet, un pare fotudet en una residència a qui cal anar a donar el sopar nit sí i nit també. Aquí, noia, si tot això a la nostra edat ja es dona per sabut. I a més, mira, jo al començament era molt honrada i tot ho explicava. Fins que me'n vaig adonar que no calia, perquè els homes són pitjor que les dones. I menteixen més que respiren, tu. Sí, noia, però si tothom sap que el dir mentides és una virtut quasi exclusivament femenina. No, mira, allà on posen 54, posa-li a la vora de 60. Si et diuen que són economistes, no et pensis tu que són directius d'una multinacional. El més probable és que portin la comptabilitat d'una escola o potser d'una petita cadena de ferreteries. I si fotos amb córrer, calça-t'hi, no els hi queda ni un cabell al cap, tu. Escolta, noia, vols dir que no exageres? No, mira, el mateix Filippo era un viatger incansable. I jo em pensava que passava les vacances en un lloc exòtic, com ara Bali, les Filipines, el Vietnam. Doncs mira, és comercial d'una fàbrica de làmpades de Milà i de cada mes es passa 2 setmanes buscant comandes per Catalunya. Aquests són els seus grans viatges! Ai, mare meva! La veritat. Però escolta, si tu mires estrictament, viatjar, viatja! Ara, escolta, amb el segur que no et va enganyar va ser amb la foto. Perquè, vaja, està un bon tros de bo. Vaja, que està boníssim! Sí que és veritat, és molt guapo. Però em sembla que és l'única veritat. Escolta, i tu quina foto vas posar? Te'n recordes aquella que em va fer el teu marit a Santorini? Ai, sí. Aquell dia que portaves aquell vestidet curtet i transparent que semblava de la teva filla. Ai, sí, et marcava el culet i els malucs. Anaves moníssima. Però escolta, d'aquella foto, com a mínim fa 5 anys, guapa? Escolta, si 5 anys no són res. Si ells encara diuen coses més falses. Ai, fes, que ja aprofito. Sí, noia, què haig de contestar? Sisplau. Digui? Aquí, gràcies. Sí. No, sí que es troba bé, sí. Que no els hi contesten? Ja. Com? M'està dient que el meu marit no ha recollit les tovalloles? Ja. Sí. A veure, vostè m'està dient que fa 2 mesos que el meu marit no passa pel club i no recull les tovalloles? Sí. Ja, però a veure si ho he entès bé, deixi'm que li repeteixi. Vostè m'està dient que fa 2 mesos que el meu marit no ve a jugar a golf, no passa pel club i no recull les tovalloles. Sí, esclar que ho pagarem. D'acord, doncs gràcies. Què? Tot bé? No. Un problema? Bé, sí. Ai, mira, saps què passa? Que és que no prefereixo no parlar-ne. Ai, doncs mira, va. Sí, vinga, va, parlem del Filippo, que per això hem vingut. Ai, aquell dia que us vaig enxampar el Corte Inglés. Ai, noia, que alt, que guapo, quina elegància. I amb aquell parlar tan dolç. No em vull presentar-me a la tua amiga? Ai, noia, no m'estranya que caiguessis com la mosca de mel, tu. Ara, et va costar, de presentar-me? Això que consti. És que, saps, aquella vegada és que només feia 4 dies que ens coneixíem
I tot just m'acabava de plantar un petó lleuger per als llavis, Jo encara estava reaccionant. Ai, mira, almenys és decidit. I vaja, que et miro, a tu, Que mira, que m'agrada que sigui decidit, perquè tu te'n recordes, la Isabel, tu la coneixes, a la meva cosina. Sí, què li passa a alguna? Ai, doncs mira, que fa 6 mesos que tonteja un senyor que va conèixer en el viatge a Praga. Està bé. Un senyor amb molta cultura, molt elegant, sembla que té diners, però noia, va de paradet total, tu. Només la convida per anar al Mauri o a la Gijonenca. I com a germans, tu, com a bons germans, i no passa d'aquí. Clar, la Isabel, clar... Ai, nena, mira, de ben segur que aquest no és el problema del meu Filippo, perquè és que el dia següent de la nostra trobada, saps? Ja em va fer pujar a l'apartament que té aquí al Putxet per ensenyar-me les vistes. I tu vas pujar? Ai, no, Ai, però mira que ets decidida. No m'ho vaig pensar gens, què vols que et digui? Ho vaig fer i t'he de dir una cosa. És una passada de tendre i d'atrevit alhora. I fa uns petons de rosca espectaculars! Ai, noia, llavors quin és el problema? Perquè aquí deu haver un però. On és aquest però? Què passa? Doncs és que, com et diria... Al final de tot el procés no és tan resolutiu. Vaja, que li costa un munt arribar a algun lloc. Ah, és això? No siguis tontorrona. Mira, el meu Antonio ja fa 4 o 5 anys que va d'aquest pal, tu. Molts focs d'artifici, molts. I a l'hora de la veritat, pólvora mullada. I ben mullada. Ara estic pensant a veure si és que dispara fora de casa. Però això... Mira, m'estàs fregint a poc lent. Vols fer el favor d'explicar-me d'una vegada què és el que passa? A veure si ho deixaràs anar d'un cop. Doncs mira, és que últimament pugem a casa meva, saps? Perquè ell diu que el seu apartament és tan petit que un cop admirades les vistes, doncs l'espai t'ofega. I clar, jo, com una bleda, m'ho vaig creure. Fins l'altre dia que havia sortit amb la Maria per anar de botigues i de cop i volta tu, patapam! Ara no m'espantis, què vol dir patapam? Doncs que giro el cap i me'l veig a la cafeteria d'un centre comercial donant-se el pico amb una altra. Una altra noia, clar. Noia, que juga a 2 bandes. Suposo que li devies demanar explicacions. Sí, però és que em va dir que aquella noia l'havia conegut 3 dies abans que jo a la mateixa aplicació. I què? Jo li foto puntada de peu al cul i aire, que vol dir bé. Sí, noia, però és que em va jurar i perjurar que a qui li agrada sóc jo. I que ha d'anar amb molt de tacte per treure-se-la de sobre. Ai, bleda, i tu t'ho vas creure. Sí, mira. Que no. Bona tarda, senyor. Que vol prendre alguna cosa? Miri, sap què? Porti'm un cafè sol amb tassa de porcellana. Aquí tots els cafès els servim amb tasseta de porcellana, perquè som especialistes en cafè. Tenim de les 2 especialitats més importants, l'aràbica i la robusta. De l'aràbica li puc oferir de Brasil, de Colòmbia i de la Índia. De la robusta, que els seus grans són més forts i amargs, d'Indonèsia, de Vietnam i d'Uganda. Li puc oferir cafè negre, cafè turc, cafè gelat, cafè bombó, cafè crema, irlandès, vienès, espresso, macchiato, cappuccino... Porti'm un cafè sol, més igual no em sigui. Perdoni que les interrompi, però vostè no es dirà Paula, per casualitat. Ai, sí, que ens coneixem d'alguna cosa. Si ets la Paula que jo crec, i crec que sí que ho ets, tu i jo estiuejàvem fa 40 anys a Cubelles. Cubella? Ai, calla, ara que ho dius, i tant! Tu ets en Rius, en Joan Rius, que sí? Tens bona memòria perquè sóc en Rius, però em dic Josep. Ai, perdona, ai, quina il·lusió! Ai, des de que vam vendre allò de Cubelles, és que mai més m'he trobat a ningú, ni hem tornat a anar. Escolta! És curiós. Ai, perdona, és que sóc molt maleducada. Mira, I a mi que no em presentes? Et presento la meva amiga Sandra, el meu amic Joan. Ai, perdona, Josep. Ai, encantada, jo també. I tu què, encara hi estiueges? Doncs la veritat és que vaig heretar la casa, morir els pares. Sí.
però fa com a 4 anys que m'hi poso els peus. Sort que el meu fill gran hi va de tant en tant amb la seva dona i els nanos a passar algun cap de setmana. Oh, jo puc preguntar-te per què no hi vas, que potser el record dels pares, oi? No, més que això. Ja veig que no te'n recordes que em vaig casar amb la Janet? Recordes aquella noieta francesa tan graciosa que darrerament va aparèixer per Cubelles? Recordo que tenia una trena així gruixuda i llarga i que s'aporrejava el català, que Déu-n'hi-do. Ai, mira, seu amb nosaltres, que et porten l'ull. Va, seu. Perdó. Bé, aquí li deixo el seu cafè amb tasseta de porcellana i 3 madalenetes per si li venen de gust. Molt Gentilesa de la casa. Moltes Si gràcies. necessita qualsevol altra cosa, Molt amable, gràcies. Ai, per favor. Sí. I així, doncs, dius que et vas casar amb la Janet. I què tal, com us va? Doncs mira, desgraciadament la pobra va morir de càncer ara farà uns 4 anys. Sí, la meva cunyada també va morir de càncer. Ara farà 1 any i mig. Entenc perfectament el tràngol. Gràcies, moltes gràcies. Bé, i tu, Paula, què? No li preguntis amb ella, jo t'ho explico jo. Mira, divorciada d'un carallot de marit, ara farà 8 o 9 anys. I ara acaba de fracassar amb una aventura italiana que semblava d'allò més prometedor. Sí, noi, per un poc que m'hi poso després de 9 anys del divorci d'aquell tarambana, sembla que el d'ara festeja 2 bandes. Vés a saber si a Itàlia tens més fronts oberts. Caramba, noia, sembla que tu i jo ens hem ben lluït, eh? No, i jo també, I podeu afegir a la llista, Mira, jo estic casada des de fa 35 anys, però dels 365 dies que té l'any, a 360 l'ofegaria o el trauria fora de casa. I ara, més que mai. Així que a mi ja m'aniria bé ara una aventureta que em distragués. Això és el que em caldria a mi. Carai! Ai, perdoneu que ho hagi dit així, se m'ha escapat, no ho volia dir, perdoneu. Mira, nosaltres portem aquí mitja horeta ben bona, parlant de temes en confidència, i mira, si tu dius la teva, doncs no passa res. Ha estat culpa meva. No hauria d'haver explicat la meva situació actual amb el meu marit. Però és que és tan avorrida. Que creieu-me, jo és que ara a mi m'agradaria tenir una amant ocasional. Noia, mai m'havies parlat així? El meu amic es posarà vermell sense sentir-te dir el que dius. I com ho dius? Ostres, no, jo no vull escandalitzar ningú. Però mira, i ara parlo per mi. A la nostra edat crec que arriba un moment que ja ens toca ser sincers amb nosaltres mateixos. Que jo porto massa anys callant. Mira, vaig a ser molt franc i potser una mica atrevit. Però et diré que et trobo una noia molt interessant i atractiva i és clar que tens dret a manifestar tot allò que penses, només faltaria. Ara, perdoneu, però la que es posarà vermella seré jo? De sentir-vos dir el que dieu. Però és que parleu de tenir un amant ocasional com qui parla, què sé, de comprar-se un periquito. Però què periquito ni periquito, si jo no fos tan prudent, ara mateix et demanaria per quedar i anar a sopar. Ah, sí? Mira, saps què et dic? Que se'ns fa mal, que hem d'anar a buscar una amiga. Tu, vés-te posat a l'abric. Què li dec? 2, 2 cafès. 2, només 2? Sí. 5 euros. Bé, molt bon cafè, Moltes gràcies. Me n'alegro. Vinga, noia, què? Ai, en vas ja? Sí, que ens estan esperant. Te'n recordes o què? Bueno, ens veurem aviat, Ha estat un plaer. Si voleu podem tornar a quedar tots 3 aquí un altre dia. Sí, encantada. I tant. Sí, apa. Adéu, Passa. Que no li han agradat les madalenetes? Sap què? No se les endugui, que me les prendré després. Si vol qualsevol altra cosa, no dubti en demanar-m'ho. Molt amable, gràcies. Vinga, el rius aquest, tan calladet que era, i ara, amb el posat d'una viudeta abandonat, dispara en bala. Sí, ha anat directe, Sí. Ai, mira, jo tinc molta pressa. Saps què passa? Que vull arribar a casa a l'hora perquè tinc molta urgència de parlar amb l'Antonio. Ai, nena, quina vida. Escolta'm, quedem dilluns i fem un cafè després de Pilates? D'acord. És que volia demanar-te consells de sobre... Sisplau, em portarà un tovallonet. Mira, doncs ja que em demanes el consell, te'l donaré.
Jo crec que ara no és bon moment per començar una aventura amb una persona que va i ve d'Itàlia. Tu saps com estan de casos de coronavirus allà a Milà? Mira, vés a saber si se'n va, ve un confinament i no pot tornar. O escolta, vés a saber si torna i t'ho encomana. No, mira, potser sí que tens raó, potser. Va, doncs vinga, va, vés i ens veiem dilluns, eh? D'acord, fins dilluns. Adéu. Josep! Josep! Mira, avui no puc perquè m'esperen a casa. Però demà al matí el meu marit se'n va a Marbella a jugar a golf. O això és el que m'ha explicat a mi. Així que estaré lliure i sola tota la setmana. Quan vulguis, podríem... Perfecte. Quedem per anar a sopar i ens anem coneixent. D'acord. Em reculls demà aquí sobre les 7? Perfecte. I el vi què? Que no em convideu? No. Fa de moscardons no volem. Serà possible. Jo avui havia quedat amb tu perquè em consolessis i ara resulta que qui es consolarà de vosaltres dos. Quins nassos, no? Noia, com tu diria, això ha estat un caprici... Un caprici de l'atzar! Guapa! Com estàs, carinyo? Passa, que això és molt petit. Ahir en el sopar estaves guapíssima. Jo no em vaig apropar perquè vaig veure que tu havies triomfat. Ai, no m'ho diguis, que encara m'ho creuré. Ara, no saps el que m'ha costat trobar aquest carrer, eh? Te lo digo, te lo cuento. ¿Pero que no te acordabas que aquí en Gracia las calles van cambiando de nombre por tramos? Si no lo sabes, acabas dando más vueltas que un ventilador. Escolta'm, Paola, ¿por qué me parlas en castellano? Que vive en Madrid no quiere decir que me haya olvidado del catalán, ¿vale? És que si em parles en català, em sembla que sóc a casa. I ara per mi això és molt important. A més, si tu i jo sempre parlàvem en català... Que sí, que tens raó. Oiga, és que estic tan contenta de que aquest any hagis vingut a la trobada dels companys de facultat. Quan m'ho van dir, no m'ho podia creure. I a més, aquest any, amb la moguda que teníem amb el coronavirus a Madrid. Que, per cert, aquí també estem en alarma, eh? Ja. Avui ha estat el primer dia que no han anat els nens a escola. Ai, què tal? Com va tot? Mira, a Madrid crec que també passa el mateix amb això de les escoles. Ah, sí? Sí, però la veritat, porto quasi tota la setmana tancat al despatx perquè tinc un judici molt important i dimecres vinent. I la veritat, estic com ou de notícies. Pues és ben estrany, eh? Que t'hagis pogut aïllar perquè els mitjans de comunicació estan monotemàtics. Que si Covid-19, que si coronavirus, que si la Xina, que si a Milán també hi ha uns índexs... No sé, jo ho trobo una mica exagerat tot plegat. Oi, tu què creus? Escolta'm, Paola. Si diuen que la grip mata més persones que aquest Paola. mitjo.
amb els anys que fa que no ens veiem, segur que vols perdre tota l'estona parlant d'aquest tema? Sí, que tens raó. Clar, que tinc raó. Tan contenta de que estiguis aquí. I més, que hagis tingut el detall de venir a casa a passar una estoneta xerrant tu i jo tranquil·lament. Mira, m'ha fet molta il·lu, què vols que et digui? A mi també. Escolta'm, és que ara feia molts anys que no ens veiem, eh? Què passa, que no vens gaire per Barna o no et ve de gust trobar-te amb nosaltres? No, no és això. És que la vida és molt cabrona, saps? Escolta, tu i jo érem molt més que companys de facultat, oi? Em pensava que sí. Bé, si tu ho dius, potser sí. No, potser sí, no. Jo afirmo que érem molt més que companys. Ara, és veritat que en marxar no va saber mantenir els amics d'aquí. I sobretot a tu. I ja et vaig perdre. Perdona, però em sento perquè estic feta polvo. Feta? Ai, feta polvo! I la castellanada més original, feta polvo! Escolta, què vols fer-ne alguna cosa? Un cafè, tu? No, cafè no, que no dormiré. L'edat no persona. Mira, el que necessito és una cervesa. Ui, que siguin dues. Això mateix. Apunto. Escolta'm, Paola, saps que tens un pisset molt mono i molt acollidor? T'agrada? M'encanta. Mira, gràcies, eh? Ai. Oh, esqueles. El meu pare, quan llegia el diari, el primer que feia de tot era llegir les esqueles. Tu ho creus? Hi ha moltes persones que ho fan. Ara, escolta, maca, tu llegeixes La Vanguardia? No, home, no. La veritat. És que no em digues gens, guapa? Que no, ens ho regalen amb l'autobús que agafem per anar a la feina. Així matem l'estona interminable d'aquella carretera que sempre està plena d'atascos. Atasco! Ai, atascos, por favor. Avui sí que no es pot dir que estiguem molt puristes amb l'idioma. Però per què he dit atascos? Oi, oi. No, tu ho sabràs. Escolta, saps que ara mateix recordo que tu i jo sempre reiem molt? Sí, és cert. I mira, és fantàstic. Altre cop aquí, junts, i rient com si el temps no hagués passat. Diuen que això és la veritable amistat. Que el temps no esborra ni la complicitat ni la confiança. I que quan es retrobes és com si el temps no hagués passat. Jo penso el mateix. De fet, ahir a l'AVE pensava en què era que aquest cop m'havia fet decidir apuntar-me al sopar d'enguany. Crec que el fet de fer 30 anys d'acabar la llicenciatura no era motiu suficient. I de sobte ho vaig veure claríssim, que era les moltes ganes que tenia de veure. Sí, sí, volia saber de tu i de com te n'havies sortit. Doncs, fill meu, si tantes ganes tenies de veure'n, no puc entendre com el padrí del meu fill em va deixar de telefonar i va desaparèixer de la meva vida, quan tu saps molt bé que quan l'Eric era petit, és que qualsevol ajuda em venia de perles. I perdona, però l'excusa de viure a Madrid no em serveix. Tens raó. Tens tota la raó. Em vaig penjar molt d'aquell tio. I subtilment em va fer trencar tot el meu passat i la meva gent. Esos malditos celos i altres coses em van allunyar de tot i de tothom. I en morir la mare ja no va quedar ningú a Barcelona. S'entén, l'Eric i jo no érem ningú. Però una trucadeta per Nadal
o per l'aniversari del teu fillol. No costa tant, Paula, tu no saps el que he passat jo amb en Riqui. Mira, no vull escudar-me amb la puta vida que m'ha donat aquest paio. Però no era jo. Estava completament anul·lat. I això és molt dur. Per sort, la teràpia m'està servint per anar-ho entenent, processant i superant-ho. Bé, això espero. De fet, va ser la mateixa psicòloga que em va aconsellar fer aquest viatge. Sí. Ves, busca y reencuéntrate con tu pasado en Barcelona. Y después, a la vuelta, lo hablamos. Em va dir això. Vaja. Per prescripció facultativa. Indicacions de la psicòloga. Moltes gràcies. No, dona, no. I també per les moltes ganes que tenia de veure tant a tu i a l'Eri. Sí. Volia veure com el vostre binomi fantàstic seguia funcionant. Doncs mira, arribes en un moment en què el nostre binomi fa aigües per totes bandes. L'Eric i jo estem passant el pitjor moment de la nostra relació. Però què dius, Paola? Si us adoràveu! Però què us ha passat? Quants anys té ara l'Eri? No te'n recordes ni de l'edat? Quin padrí que vaig escollir. Perdona. Ja sé que no hi ha paraules per demanar-te disculpes. Però sóc aquí, oi? I si puc ajudar-te ho faré, t'ho asseguro. Ara ja m'estic retrobant. Torno a ser jo mateix, el Sergio d'abans. Ho espero. Va, explica'm, què és això tan greu que us passa entre tu i l'Eri? Ai, mira, Sergi, suposo que és normal. Que a l'adolescència és quan la tendència a la introspecció els hi fa buscar un món ideal al marge de la seva realitat. Has dit adolescència? Mira, com és natural, jo de fills no en tinc un caraco. Però és que no me l'imagino un pèl saló. Arga. Doncs sí. Ai, senyor, com passa el puto temps? Ara tot va molt ràpid i ja hem arribat a l'etapa del conflicte i l'enfrontament contra el criteri dels adults, la incapacitat d'autocrítica i l'enfrontament amb els pares. En aquest cas, amb mi. És clar. Ai, és durillo. Ai, Sergi, la veritat, és molt dur. Dona, va. Segur que no és tan dur. I calma't, sisplau. Ja veuràs com no és tan greu com tu penses. Mira, no t'enfadis el que vaig a dir-te, però no creus que ets massa grandeta per lidiar tu sol amb un adolescent? Recorda que jo sempre et deia que la maternitat tardia et passaria factura, que això de ser mami a la quarantena... Vaja, tio, moltes gràcies, per l'ajuda. Ai, perdona, mujer. Oh, que la pell més fina. Escolta, jo només vull dir que l'adolescència és un procés normal pel qual passem tots i que quan arriba tot això t'estura els pares. I si a més t'agafa de mami maduret i monoparental com tu, doncs mira què vols que et digui, la bronca la tens assegurada. Ja ho sabia, però mira, és que no vaig saber calibrar la transcendència de tot. Un moment, Paula. Has de començar pel principi, perquè no entenc això de la transcendència de què parles. Ai, sí, és que tens raó. És que estic molt atabalada amb aquest tema i començo a parlar, em disparo a parlar i... Era patíssim. Ai, quin desastre. Ai, Paula, estic molt content de ser aquí, de veritat. Va, vinga, explica'm què és això tan greu que dius que et passa. Ai, jo suposo que... Jo ja sabia. És que ho tenia clar que això havia de passar en un moment o l'altre, però... Ai, no sé, niña. sempre pensava que seria més... Para el carro, no te lo tomes tan a pecho, mujer. Va, vinga, digue'm d'una vegada. Què carai us passa entre tu i l'Eri? Ai, mira, va, ras i curt. L'Eric vol saber qui és el seu pare. Ara?
Ara vol saber qui és el seu pare? Esclar, és normal. D'adolescent és quan et comences a replantejar-ho tot. És quan tenim tendència a idealitzar les persones. I si aquesta està absent, doncs encara més. Però jo recordo que això tu i jo ho havíem parlat moltes vegades i que tu tenies molt clar el que li diries. Aleshores, i en teoria, ho tenia claríssim. Però ara estic feta un lío, però un lío dels grossos, Va, dona, no t'ho agafis així. Va, tranquil·litza't, per favor. Mira, ara més que mai, doncs has de mantenir el cap fred. Per favor. Mira, jo penso que els adolescents, avui dia, doncs no sé, poder el que fa és un acte de rebel·lia al teu fill, perquè estem d'adolescent. I jo què vols que et digui? Són molt impetuosos i tot ha de ser blanc o negre. I sovint no saben el que volen, No. Però sigui el que sigui el que volen, ha de ser completament diferent del que volen o creuen els pares. Això sí. I perdona, i què li has dit, tu? Ai, mira. Li he explicat tots els meus raonaments. Que volia ser mare i educar-lo i pujar-lo tota sola. Li he dit que jo vaig prendre la decisió de ser mare de forma unilateral, sense comptar amb el mascle. A més, li he fet veure que el fet masculí és un pur accident i que el que compta és la decisió de la dona. Per això jo vaig prendre aquesta decisió. A més, li he recordat que ell i jo hem viscut perfectament sense necessitar el pare. I que el que té valor és tot l'amor que jo li he donat i tot el que hem viscut plegats. I ell què diu? No li serveix de res cap dels meus raonaments. Em repeteix contínuament, mare, i jo com em diria si no m'haguessis posat el teu cognom? Va, digue'm, i jo com em diria? És que ja no sé què fer. Em reclama contínuament el cognom del pare. Escolta'm, Paula, tu realment saps qui és el pare? No. Bé, sí. Hi ha 3 possibilitats. Oh, 3 possibilitats? Necessito veure. Oh, 3 possibilitats? Ho vaig fer expressament. Ho vaig fer expressament. Així jo tampoc sabria mai del cert qui havia estat. Però tu sempre m'havies dit que... I sí, era un secret. No vaig voler que mai ningú pogués dir-li ni insinuar-li res. Em pensava que érem amics. Ai, mira, hi ha coses tan i tan íntimes que només tenen cabuda en un cor. Mira, volia que fos un secret de veritat. És que era molt important per mi la decisió que vaig prendre. I la vull portar a terme fins les últimes conseqüències. Fins a les últimes conseqüències? Sí. Què vols dir amb això? Quin pla infal·lible està s'obrint ara mateix? No ho sé. Ja t'he dit que estic molt desconcertada amb la reacció de l'Eric. És que ell era un nen... Seu i calma. És que era un nen tan intel·ligent, assenyat, independent, i ara de cop i volta em surt amb l'estirabot de voler saber com es diria i qui és el seu pare i els seus drets com a fill. Si és que inclús m'ha arribat a dir que sóc un egoista, jo que li he donat tota la meva vida, que només he viscut per ell. Egoista, dic. Va, sisplau. Calma, per favor. Així no arreglaràs res. Va, sisplau. Ara més que mai has de mantenir el cap fred. Mira, torno a repetir el que he dit abans. Crec que això és un acte de rebel·lia d'ell i que no té més importància, dona. Oi?
Si els adolescents són molt impetuosos, home, i no saben, i van per aquí, van per allà, segur que és un acte de rebel·lia. I ja està, són rabietes. Però si no va tenir rabietes ni de petit. Tot se li explicava, se li raonava i ho entenia. Era tan i tan madur. I ara de cop i volta... Ai, no sé on es portarà tot això. Ara hi ha proves d'ADN que poder... Escolta'm, però què m'estàs dient? Que li faci la prova de l'ADN a l'Eric i als 3 possibles proveïdors de l'esperma? No, jo el que estic dient és que alguna solució li has de donar. Has de respondre als interrogants del teu fill, ja. No el pots deixar amb aquesta incògnita tota la vida, que no ho veus, això? Mira, la maternitat ha estat sempre utilitzada per la societat patriarcal per a supeditar la dona. Si no el recorda't de la meva mare i de la teva. Sempre a l'ombra del pare. Les dones només servien per la criança. Ja ho deia la psicòloga feminista Victoria South. En cada tiempo y lugar son los hombres quienes deciden qué ha de hacer la mujer. La mujer se ha convertido en un fantasma, en un mundo que gira sobre un eje egocéntrico masculino. Paola! Què passa? Per favor, tot això són discursos, filosofies, que això està molt bé, però tu ara tens un adolescent que et demana una resposta clara. I pel que es veu, tots aquests discursets no li han arribat enlloc. Mira, jo he llegit que és molt important saber i conèixer qui és el pare, la identitat del pare, per anar construint la nostra pròpia identitat. Per això és normal que l'Eric et demani... Ara t'has convertit en psicoanalista? T'has tornat psicoanalista? No, dona, no m'he tornat psicoanalista. Però el que sí sé és que li has de donar una resposta al teu fill ja. Mira, hem de recuperar el valor de lo femení i la figura de la mare com a primera autoritat. Cal reivindicar el valor creatiu de la maternitat com a font de plaer i empoderament de les dones. Paola, aterriza, por favor, que tu hijo... Ell ha d'entendre que el meu cos és meu i que jo faig amb ell el que vull. Jo vaig prendre la decisió de ser mare i com volia viure la maternitat. Sola, amb el meu fill, sense un mascle al costat i prou, és que no és tan difícil d'entendre això, no? Paola, me estás poniendo de los nervios con tanto discursito. Chica, que ya no tenemos 20 años, ¿vale? El teu fill et demana una resposta clara i concreta. Todo esto no le sirve, que no lo ves. Ai, mira, ara arriba l'Eric, ve de... Ai, que bé, cojonudo, així se'l podré veure. Ve de prendre... de fer un beure, vaja, amb els companys de l'Insti, com que està tancat. Eric, som aquí, a la saleta. Crec que no l'he vist des de la festa de la Manita, quan va complir 5 anys. Oh, que divertida que va ser. Tots amb... Eric, saps qui ha vingut de Madrid a veure't? Val més que el deixis estar. Eric, vols venir? Escolta, deixa'l estar, perquè això de les visitetes de los Carroza no els motiva gens. Però... Ai, Clàudia, hola, guapa, com estàs? Escolta'm, Eric, per què no vens a la primera quan t'ho dic? Tant et costa, si no tens res que fer. Ai, no vinc. Ara vindrà l'Eric. Ei, tranquil·la, per mi no pateixis. Els adolescents ja se sap. Ara, Rai, que vinguem molt més sovint a Barna. Estic solterito. Jura-m'ho. Hola. Hola. Jo sóc l'Eric. I el Sergi. I ella és la Clàudia, una amiga meva. Hola. Oi, que mona que és aquesta nena. Bé, jo em dic Eric. Eric... no sé què més. Bé, encantat de conèixer-te, Sergi. Jo també, ja t'he dit abans. Ai, perdoneu, Ho tinc que agafar. Tranquil·la, tranquil·la. Sí, senyor Rosic? Ara no puc parlar. Sí, jo estava de guàrdia. A l'Insti? Sí. Però
No hem vist res. Ai, perdoni, que vaig a un puesto que el podré escoltar millor i podrem parlar tranquil·lament. Tio, Digues. que tu ets amic de la meva mare de fa molts anys, oi? Soc molt més que això. Soc el teu padrí. Mira el que m'està dient, que és el meu padrí. No, perdona, és que no me'n recordava. Deu ser perquè aquest rotllo de les mones no te l'has treballat prou, eh? Bé, no he estat un bon padrí. Doncs no. Fa 5 anys vas desaparèixer de Barcelona i de la teva vida. Ja ho veus, sóc un impresentable. Va, tio, va, que a mi les mones se me'n refoten. El que vull saber, i tu m'ho podràs dir, perquè sé que ho saps, és qui és el meu pare. Jo com em diria si la meva mare no m'hagués ficat el seu cognom? Com si fóssim germanets. Eric, jo no ho sé. Ella mai m'ho va arribar-ho a dir. Ja saps que la teva mare, quan vol, és molt reservada. Tu això ho saps perfectament. Va, tio, para de dissimular, eh? Perquè estic convençut que tu ets el meu pare. Jo? Oh, no. Estàs completament equivocat. Estàs totalment confós. Mira, la teva mare i jo érem i som molt amics. Però d'això és el teu pare? No. Però com se t'ha recorregut aquesta idea? Va, tio, no cal que dissimulis. A mi m'ho pots dir i no li direm res a la mare. Que ja veig que ets gay. I que les dones no et fan el pes. Però he pensat, com que éreu i sou tan amics, per donar-li una mica de semen no deuries tenir cap problema, oi que no? Bé, al gra, vull saber si va ser donant asèptic o vàreu fotre a lo natural. Eric, tu no saps el que estàs dient, eh? No. Jo no tinc res a veure amb la maternitat de la teva mare. No, t'ho juro. Va, tio, que seria guai tenir un pare gay. Mola. Doncs mira, sap molt de greu desil·lusionar-te. Però t'asseguro que jo no sóc el teu pare. Estàs completament equivocat. Mira, la teva mare va prendre una decisió molt íntima i molt meditada. I se li ha de respectar. Sí. Una decisió pensant només en ella, i en els seus drets. I una decisió que m'ha privat tenir una família, uns tiets, uns avis, una puta família com té tothom. Hosti, qui va pensar en els meus drets, Qui? Eri, la teva mare t'ho ha donat tot. Ai, mira, no comencis tu també amb els rotllos aquests de manual perquè me'ls conec de memòria. Eric, sisplau, calma, per favor. Només vull saber com es diu de nom i cognom. Hosti, crec que tampoc és tan difícil d'entendre. Per favor, t'ho demano, segur que no ets tu? Eric. Que només és un nom i cognom, res més. No diré res, Eric, sisplau, escolta, i creu-me, tu ja tens un de cognom. Mira, pensava que series més enrotllat. Puto maricón! Eric, no cal que m'insultis, sisplau. Doncs tu no em tractis d'idiota! Eric. És que em posa nerviós aquest home. I ara no diu res, no sé per què no diu res. Eric. Què? Tu no has pensat que potser el teu pare pot estar mort? Mort? Sí, mort. Mort el meu pare? Doncs no. No ho he pensat. Que m'és igual tot això. M'és igual. Només vull saber com es deia ell de nom i de cognom. Res més. Res més. Escolta'm. Què? Segur que deixaràs tranquil·la la mare? Sí. Només de conforme el seu nom? No has pensat en localitzar-lo? No! No el voldràs conèixer? Que no! Voldràs saber com és? No! Mira, jo sóc un tio legal. No el coneixeré, no faré res. Només vull saber
com es deia de nom i cognom, i ja està. Segur que deixaràs de tormentar la mare? Posa't, És veritat que quedaràs tranquil i donaràs el tema per tancar? Que sí que ho faré. Oh, és que els adolescents de vegades És que actueu sense raonar i potser dono la informació i comences a... Escolta, però si dic que sóc legal i no ho faré, és que no ho faré. Tu has vist moltes pel·lícules, oi? Al cinema, d'aquestes que el busquen, el troben, i final feliç. Dent. No. Jo no vull això és massa sucre. El que jo vull saber és com es deia, i ja està, i no tormentaré més a la meva mare. Em quedaré tranquil, ja està, Bé, et dono la informació, però no li res a la mare, perquè si no em matarà, Que no. Mira, es deia... Com es deia? Víctor Romino Martinica. I no sé res més. Secreto, Ok? Sí. Va, que no diguis res a la mare, No. Val. No, Perdoneu, un marrón de mucho cuidado Oh, sí, a la hora de l'estiu, de la meva guàrdia a l'estiu. no passa res. Que veig que a la fi us heu fet amics, Sí. Sí. Tu te'n recordaves del Sergi? Doncs no me'n recordava, no? Escolta, tu has vist com no és tan difícil saludar un antic amic de la mami? Ai, mami, que ja sóc gran, Ai. De què parlava? Ai, que t'ho digui ell. Sí. Li estava dient a aquest tio que el rotllo de les mones no s'ha de treballant molt. Ja veus, t'ha tocat. I com que no hi ha res més a parlar, nosaltres marxem. Clàudia, records a la mare, Adéu. Mira quan vulguis. Fins una altra. Eric, Què? alerta. Deixa les maquinites. Amics. Molt bona aquesta nena. És boníssima. I la mare? També. Ui, sí. No t'ho dic. Perdona, però jo també me n'has d'anar. sí? Sí, he d'agafar l'AVE i he vist pel mòbil que les coses s'estan complicant molt a Madrid. Amb això del Covid-19. Sí. Es veu que està agafant unes proporcions que... Ai... Escolta'm, Sergi, m'ha fet molta il·lusió veure't de nou. A mi també. Però em sap greu perquè si havies preparat alguna cosa per picar, em sap greu ara. Què va, no pateixis. No saps el que arriba a endrapar Oh, ja m'ho imagino. en aquesta etapa. Ja ens ho menjarem, l'Eric i jo. Escolta'm, tan greu és lo de Madrid? Segons diuen els diaris digitals, moltíssim. Està agafant unes proporcions bestials, almenys a Madrid, sí. I no sé, em fa l'efecte que això serà més greu del que ens pensem ara mateix. I tu t'imagines que tanquin Madrid com van fer en Wuhan 2 mesos i m'hagi de quedar a casa teva després de tants anys 2 mesos! Aleluia! Mira, tants anys sense veure ni ara aguantar-te. Escolta'm, no ens tornem a distanciar. No. Whatsapps a dojo. A dojo. I a més et demanaré consell de veritat. I jo te'l donaré si te'l sé donar. Mira, et faig una promesa. Quina? Et faré una visita a Madrid. Oh! De conya! Escolta, Nadal, Ah, sí? Seria com els fantàstic. vells temps. Com els temps? Tu, jo i l'Eric! Hola. M'has de portar... Hola, bon dia. Per Madrid. El reina Sofia... Que viu aquí el senyor Víctor Romino Martínica? Saps ara què? Sí, bueno, és que m'agradaria parlar amb ell. Escolta, és que tinc moltes ganes d'anar... El demana l'Eric. Sí, l'Eric Romino. Avi, pot estar-se quieta en la ràdio?
Porta més de mitja hora donant-li a l'aparatet. Ja li val, Li he dit que no té piles. Noia, quin caràcter que tens. Només miro si la puc arreglar. Que ja li he dit que no té piles. I ara, com que no és un producte de primera necessitat, doncs no podem baixar a buscar-les. Oi que m'entén? Tranquil·la, noia? Que això del confinament només acaba de començar. O sigui que, paciència. Fa un dia molt maco avui. Ja podrem dinar. Hola, buenos días. Hola, macas, que son las nuevas veïnes. Perdone, señora, que no la entiendo. Mire, yo acabo de llegar de Córdoba y aún no entiendo el catalán. Y mi amiga tampoco. No, tampoco. Que no s'havia de dinar en aquesta casa. Sí, ja va. I el nen? Avui dinarà amb nosaltres? Tot el dia tancat a la seva habitació. No sé pas què hi fot allà dins. Estudia, avi, estudia. Ah, sí. És veritat. I quin curs fa? Fa primer de psicologia. Ah, primer. Si fa un parell d'anys també em vas dir que feia primer. Però no era de psicologia, que jo tinc bona memòria. Primer va començar filosofia i li va semblar massa profund. Després va començar sociologia i li va semblar massa teòric. I ara fa primer de psicologia. I em sembla que és massa... No, aquesta segur que li agrada, home. Nena, no tanto musculito i fer servir més el cervell. Ai... Ei, tios, que són les 2, que no dinàvem. Com estan aquests macarrons? Jo és que a les 3 he quedat per jugar a una partida a l'ordinador amb els col·legues i hem d'espavilar. Per cert, mama, des que estem de confinament fas uns menjars boníssims. Ai. Ai, hola. Hola. Soc en Pau, el veí del costat. Yo soy Leticia. Ai, mira com la reina. Veo que os estáis mudando, si necesitáis cualquier Ei, cosa... Pau, que jo només que això sigui guardar la distància de seguretat, Que això no és un metre. ¿Qué dice? Sí, mi madre nos está recordando las medidas del COVID. Que sí, que ya lo hemos pillado, Venga, Leti, vamos. Claro, muchas gracias. Por cierto, ven que sois... Però que no havia tanta pressa per dinar. Joder, tía! Ei, de tia res, aquesta mare, cony! Oye, Estrella, ¿has visto qué flores más bonitas he comprado? Son preciosas, Oye, a ver si alegran un poco la casa y el balcón, porque los vecinos me parece que son de un soso. Mireu en Pau, ha descobert que tenim un balcó a casa nostra. Joder, tía, un atraco. Vinga, que ja són les 8. Va, piquem de mans, vale? Va. Oye, Estrella, ¿pero no decía que las bandas estaban los catalanes? Nena, yo no entiendo nada, Pero mira, si las palmas se le merece. Cuando se la cuente a mi madre, no se la cree. Que no havíeu vist mai? Això de sortir, aplaudir als metges, a infermeres i a tot el personal sanitari? Pues no, señora. No, señora, no. Ai, Déu meu, aquestes noies. Ei, avui no és el dia que fa discurs el Felipe, el preparat? Ah, sí? A veure quina collonada ens dirà avui. Noi, no tinguis tanta pressa, que ja s'ha acabat. I ara no hi ha res per veure al balcó. Sempre vas a 11:15. Merda. Por realizarse cada uno en su trabajo, en su casa, con su familia o con sus hijos, pero es lo que debemos hacer por el bien de todos, porque todos y cada uno somos parte de la solución de esta crisis. Esta crisis es temporal,
un paréntesis en nuestras vidas. Volveremos a la normalidad. Vaya, no acertamos ni una, ¿no, chica? Vaya. Bona nit. Así que sois borbónicas. Borbónica, chacho. Monárquica, quiero decir. A ver, monárquica, no sé, es que a mí esto de los reyes y las princesas me gusta, no sé. Es que como se había acabado el discurso del rey y oímos que todo el mundo salía al balcón, pues pensábamos que era como antes, ¿no? Para darle apoyo, ¿eh? Y metimos la pata. Oh, hasta el fondo. Bueno, no pasa nada. Venga, os dejo, ¿eh? Voy a recoger mi cuarto. Hasta luego. Por cierto, ¿os gusta Barcelona? Sí, mucho. Bueno, a ver, lo que hemos visto, porque el bicho este no nos ha dejado mucho tiempo para ser turistas. ¿Y desde cuándo estáis aquí en Barcelona? Teníamos el piso desde marzo, llegamos el 2. Antes de empezar el curso queríamos conocer un poco Barcelona y ver cómo iba lo del trabajo por ahí. Así que sois estudiantes. Verás, sí y no. Yo este semestre he terminado enfermería y ahora quiero hacer un máster en cuidados paliativos y ver si después del verano puedo trabajar y estudiar. Enfermera. Tengo entendido que hay mucho curro para las enfermeras. Sí, pero oye, muchacho, que yo no estudié enfermería porque tuviera muchas salidas, ¿eh? Bueno, lo decía por eso. Verás, de pequeñita ya jugaba a los médicos y a las enfermeras con las muñecas. Las curaba todas. Es que verás, esto de ayudar a los demás te permite recibir muchísimo más de lo que tú les das. Y a mí esto me llena mogollón. ¿Y a ti qué es lo que te llena? A mí... Verás, este verano estuve en Grecia, en la isla de Lesbos, en un campo de refugiados. Aún no he podido olvidar las miradas de agradecimiento de la gente. Y los niños, no te cuento. Este verano voy a volver, pero esta vez para 3 meses. Perdona, que es que veo que te estoy dando el coñazo. Adiós, buenas noches. Bueno, vale. Joder, és que sóc un catetó de tio. Avi, que no fa encara gaire que hi soc, s'ha d'esperar. Tanta collonada amb l'exercici. Si suéssiu la cancel·lada com nosaltres a la vinya en lloc de tant teletrabajo, no et faria falta fotre el ridícul vestida de... Pare, sap que en Guardiola ha donat 1 milió d'euros per la investigació del coronavirus al doctor Clotet? Esperem que hi hagi força gent que l'imitin. A veure si retraten els potentats. Perquè el ritme de contagis veu que és greu, eh? Ah, sí. Diuen que es propaga a una velocitat exponencial. Mare meva! Bueno, ja acaba, que vull sortir. Et penses que vivim en un àtic de la Vora Nova? Si això no és una terrassa, això és un penjapeus, dona. Vinga, va, surt, que els vells hem de prendre el sol per això de la vitamina D. Pare, quines exigències, no es pot esperar? Fots pena amb aquestes pintes. És que sou uns carallots tan justos. Sí, quines presses. Fes una mica, no? Escolta, que jo segueixo les recomanacions. Los ancianos y personas de riesgo han de salir al balcón a respirar aire pur. I això és el que faig. O sigui que tu pots anar sent les teves mariconadetes i oblida't de mi. Mira, no sé què. Deixi'm en pau, home. Deixi'm en pau. Ai, que t'has caigut del llit. Potser hi ha foc a la teva habitació. Ai, no crec que et dignis esmorzar amb nosaltres. Joder, tia, si estic a l'habitació em dones la vara i si surto em dones pel cul. A veure si t'aclares d'una vegada. Pau, fes el favor de parlar bé a ta mare. Collons de vocabulari que ets jovent. No, pare, deixi'l. Ja sap que no és persona fins que es pren la 3a tassa de cafè. No sé qui s'assembla. A veure si es pensaran que vols entrar a robar. Collons, avi! Es creu molt graciós, oi que sí?
Quina sensibilitat aquest matí. Escolta, noi, em sembla que t'hi trobes a gust a la terrasseta. Ah, sí, està bé, oi? Mira, avui diumenge he fet un dia preciós de primavera. I aquesta setmana diuen que plourà i nevarà. Està boig el temps. Fixa't, ara que som a tocar l'abril, nevarà. Sí? Escolta, noi, diuen que ara s'allarga confinament. Fins no sé quin cony dia d'abril. Per Pasqua, crec. Collons. Oh. Sí. Va, que ja són les 8, vinga. Va, picar de mans, va. Ay, sí, guapa, sí. Era de cuando yo era joven. Me gustaba mucho el dúo dinámico. Y ahora le pega mucho, ¿eh? Sí, sí. Sí, lo he visto en Instagram, que mucha gente sale a los balcones a cantar esta canción. Sí, es que se ha hecho viral y nosotras hemos dicho, pues venga, vamos a cantarla, ¿no? ¿Y tu madre se ha quedado a cuadro? Ay, sí, qué mona. Y bien. Hala, buena nit. Bona nit. Buenas noches. Oye, ¿y tú qué vas a hacer este confinamiento? He visto por las redes sociales que están buscando 60 personas voluntarias para el recinto Feria de Barcelona. Sí, lo he visto. Sí, sí, porque tú que dijiste que estudiabas. Yo, psicología. Oye, psicología, pues fantástico, te podría presentar, si es que están buscando psicólogos y monitores voluntarios. Sí, Claro. ¿quieres decir? Qué cacho experiencia, tío, ¿no? Yo me presento seguro, vamos, es que en estos momentos cualquier ayuda es importante. Sí. Venga, os dejo, ¿eh? Voy a Enseguida conectar un voy. ratito más. ¿Has visto que con el cambio de horario todavía es de día? ¿Esto en serio? Yo creo que me voy. ¿Has visto que con el cambio de horario todavía es de día? Joder, si és que sóc un empanat. És que sempre la liu. Em sembla que no hay novedad por el frente. Què feu aquí, avi? És tard. Fa fred, ha plogut tot el dia. I és que quan ta mare és a l'habitació surto a fumar-me un cigarro. I miri, així tranquil tinc un cert. No li digui res, que ta mare no vol que fumi. Jo penso que redimonis a la meva edat, pocs plers que tinc. No es preocupi, avi. Serà el secret entre vostè i jo. Em sembla que t'ha picat fort lo d'aquesta noia, oi? Què vol dir? Que t'has enamorat com un babau. Tot el dia mirant al seu balcó. Jo no dic res, però observo. Què vol que li digui, avi? Que té raó, em mola mogollon. No me la puc treure del cap, però clar, quan estic amb ella semblo un estaquirot. No em surten les paraules. És que semblo idiota. És que està... Pau, el que has de fer és anar directe, entomant-la pel barot gros. Li has de dir que t'agrada, què collons? O que et mola, això diu ara, et mola, oi? Sí, avi, però... Res, presó, tu tira-t'hi endavant, home, sense por. Fora de dubtes, home. No sé, això és molt fàcil de dir, avi. Clar que sí, home, pensa-hi. Bueno, bé, marxo, que fa molt fred aquí fora, collons de temps. Ja som a l'abril. Molt bé, avi. Jo em quedaré aquí una estoneta més perquè amb aquest cel tan bonic que fa, aviam si tinc sort i surt ella també al balcó. Xicotet, que sigui ella on l'espera. A veure si avui tens sort i surt. Perquè ara ja veig que comença a ser urgent per tu veure aquesta noia. Molt bé, avi. Bona nit. Ay, hola. Hola. ¿Cuánto tiempo? Sí, chico, es que desde que estoy sola no hago más que perrear. Es que solo como, duermo, me conecto, vuelvo a comer y duermo. Joder, qué palo lo del confinamiento, ¿eh? Tenemos un plan genial esta primavera en Barcelona. Si queremos conocer bien Cataluña, el Pirineo, la Costa Brava, si queríamos ir hasta Andorra.
Y ya ves, estamos tiradas. Yo ahí, en el sofá. Así que estás sola. Pues sí, porque Leticia está apuntada de voluntaria para ayudar con esto del corona. Ah, sí, ya me lo dijo. Sí, y ahora parece que la van a contratar en un hospital. Ahí va. Y mira, yo en cambio, en casita, pues soy una cobarde, ¿eh? Estos días he estado pensando mucho y creo que no debería haber estudiado enfermería. Es que no tengo madera. Es que ya ves, a la primera de cambio que puedo ejercer y ayudar, pues coño, me quedo en casita y me cago encima. Y es que no paro de darle vueltas a esto, ¿eh? Me estoy comiendo el tarro día y noche. Bueno, pero... Y he llegado a la conclusión, pues que lo de ser enfermera o médico, pues es que no es un trabajo. Es una vocación, ¿entiendes? ¿Vocación? Sí, una vocación. Fíjate, si hasta los médicos jubilados se han incorporado a los hospitales, esto no es por dinero, esto es altruismo, es algo más. En cambio yo, pues aquí, cagadita, si es que no sirvo para esto, no sirvo. Estrella, tía, no te lo tomes así. Joder, mírame, es que soy una mierda de tía. En cambio Leti es valiente, entregada, es abnegada. Sí, decidida, solidaria, empática. Joder, tío, tú estás colgado de Leti, ¿no? ¿Yo? Que sí, que lo veo clarísimo. Amor a primera vista, flechazo. Sí, ¿quieres decir? Que sí, que está genial. Joder, al menos que salga algo positivo de todos estos días de mierda. No sé, Estrella, ¿tú crees que ella estará...? ¿Se está con la misma labor? Pues la verdad es que no lo sé. Es que lo sabía. Ella es una tía potente y yo una mierda de tío. Si es que a la primera que la tengo delante, me quedo parado. No sé qué decirle. Seguro que piensa que soy un capullo integrado. A ver, no le caíste mal. No, lo que pasa es que Leti tiene muy claro qué es lo que quiere. Ella se ha marcado un camino, un objetivo, y no lo va a dejar por nada ni por nadie. Mira, en la uni tuvo un par de rolletes, pero es que ella siempre decía, bueno, es que es un rollete sin importancia, porque es que yo no me voy a quedar aquí, bla, bla, bla. Oye, y eso que el último estaba buenísimo, tenía pasta gansa y además estaba coladísimo por ella. Pero ya ves, ella cortó, y es que se quedó tan tranquila, ¿sabes? Uy, mira, esta es mi pizza, venga, te dejo. Adeu. Chao. Joder. Hola, buenos días. ¿Has visto qué día más bonito? Qué solete, ¿verdad? Sí, fa un dia de primavera. Llàstima que hàgim d'estar aquí engaviats. Sí, senyorita, un dia precioso. Pau, em portes un got d'aigua ràpid? Necessito aigua aquí a la terrassa, Pau! Què fa? Per què crida? Que el nen dorm. Ai, que no se li digues llevi, collons. No, que em té preocupada. El veig trist, absent, no sé què té. No serà el coronavirus. Calla, Beneita, el coronapebrot. Lleva't, carallot, vinga, que tens la reina al balcó. Ay, hola. Hola, ¿cómo te va? ¿Cómo llevas el confinamiento? Bien. Te veo cansada. Bueno, me explicaré. Es que el otro día estuve hablando con tu amiga y me dijo que habías estado colaborando en un hospital de voluntaria. Es verdad, es verdad. Es durísimo, pero estoy tan contenta de poder ser un poquito útil. El trabajo no me asusta. Lo que me impacta es la soledad de los enfermos. Piensa que no tienen a nadie a su lado que les pueda coger de la mano. Es tan triste. Estrella, te tengo que decir una cosa. Me molas mogollón. Pues tú a mí. Pau! Pau, que això no és guardar la distància de seguretat! A mi, la seguretat me l'ha donada l'amor. I us vull dir 3 coses. La primera, deixo psicologia. La segona, aquest estiu me'n vaig a fer un voluntariat a Grècia. I la tercera, començo primer d'enfermeria.
Alguna cosa bona havia de deixar-nos aquest maleït coronavirus. Que seria guai tenir un pare gai. Mola! Amor en temps de la Covid. I volia dir que estic molt contenta d'estar aquí amb tots vosaltres, us agraeixo que hagi vingut, que continueu donant-nos aquest escalf que necessitem al teatre, si no hi ha públic no té sentit de ser. Us volem agrair exacte que hàgiu vingut amb aquesta hora així una mica estranya de les 9 de la nit, agraïm que hàgiu pogut sortir de casa amb el fred que fa i que ens acompanyeu aquí. Moltíssimes gràcies. El que també volia agrair és a tots els companys de la teatral, perquè quan escrius una obra, doncs a casa te l'imagines, t'imagines l'escena, t'imagines el personatge, però realment quan ells aquí, quan ells la representen és quan te'n dones compte de tota la dimensió del que has pogut escriure. Realment ells donen la vida a les paraules i al text, i això us vull agrair. Hem de tenir en compte que tenim 5 persones a dalt a l'escenari, que és la primera vegada que fan teatre amb la teatral, que han debutat amb nosaltres. I la veritat és que els hem acollit amb els braços oberts, estem encantats d'acollir-los perquè la companyia, sabeu que té quasi més de 80 anys, vull dir, les persones passem, la companyia es queda i els joves són el futur de la companyia i ens fa molta il·lusió d'acollir-los. També sabeu que sempre és un teatre inclusiu i estem encantats d'aquesta experiència que podem viure tots plegats i disfrutem moltíssim de compartir experiències. El que us voldria dir és que no en cap moment hem intentat frivolitzar el tema de la Covid, ni moltíssim menys. Vull dir, moltes famílies sabem com ha passat fatal, tots ho han patit força i també tenim alguns companys d'aquí que han patit en primera persona problemes seriosos de la Covid. En cap moment volíem frivolitzar aquesta temàtica, sinó senzillament el que volíem fer era arrencar-vos unes carcajades en aquests moments que potser ens va bé riure'ns i recordar aquestes situacions que tots vam viure, els aplaudiments, tots aquests moments que hem viscut, que els hem viscut tots plegats, tots recluïts a casa, com deia. I tal com diu l'avi que alguna cosa bona ha de sortir del coronavirus, ha sortit aquesta obra. Jo volia agrair al Fidel, que és un company que amb la generositat ens ha brindat la primera obra, la del bar, i la del cafè fantàstic que tenen de tantes menes. Doncs l'ha escrita ell i ens l'ha deixada perquè la representem aquí. Doncs moltíssimes gràcies per estar aquí i en farem més. Si seguiu venint en farem més. I moltíssimes gràcies. I moltíssimes gràcies a ella que ens ha ajudat i que ens ha dirigit i donat suport.
veure si faig un petó molt fort a tots. La boca no. Avui no els hi dono, però daros por besar. Moltes gràcies, de veritat. Estem molt contents. Algú vol dir alguna més, ja que tenim aquest públic tan fantàstic? Vull tindre el privilegi de dir que ha sigut una sorpresa per un autor i he escrit coses com a teatre, que quan escrius en una sola dimensió. I quan vens aquí te'n dones compte de la feina immensa que fan els actors perquè ho transformen en 3 dimensions. El pobre autor arriba aquí i es troba que l'escenari no és un full de paper, sinó que té 3 dimensions. I qui l'ha omplert amb hores d'assajos i amb alguna dificultat, però amb un resultat meravellós, són la directora i els actors. Us dono les gràcies. I realment el que ha estat bonic és aquests 5 persones que dic que ha sigut la primera vegada que ens hem conegut i que han treballat amb nosaltres, veure com els altres companys, els més experimentats i els que aportaven, s'han ajudat, ens hem ajudat i tal, i ha sigut, la veritat ha estat molt bonic, amb un temps bastant rècord. Pensa que vam començar a assajar per via Zoom, que tots fèiem servir Zoom, després vam començar a venir aquí, després amb les portes obertes, figues corrent d'aire, després amb mascaretes, després... Vull dir que ha sigut una mica complicadillo, però penso que ha valgut la pena i espero que us hagin passat bé una estona, que hagin fet les cabòries i hagin arrencat un somriure, que és el que preteníem. Gràcies.